Doncs és un curtmetratge que és un encàrrec de CECIDA, que és com la ONG que agrupa totes les organitzacions que tracten amb temes del VIH i la SIDA, i també de Janssen, que és una farmacèutica. I Janssen des de fa uns anys té una campanya de conscienciació que es diu Compartir Momentos, i aquest any volien com fer-ho en format cinematogràfic i proposaven fer un curt, i aleshores m'ho van proposar i com que és el tema del VIH i la SIDA que a mi em toca molt de prop pels meus pares, doncs em va semblar molt interessant, i sobretot també perquè hi ha com una desinformació general molt forta ara mateix. Es calcula que hi ha com uns 10 casos de transmissió al dia a Espanya només. Llavors, clar, són xifres com una mica escandaloses, i em semblava interessant doncs això, no? O sigui, com el seu punt de vista, que era intentar parlar sobre els joves sobretot, i que fos algo que emocionalment pogués apel·lar als joves, perquè és com la franja d'edat que estan més desinformada. El que passa és que és molt curiós perquè en temes del VIH i la SIDA és com que en molt poc temps, des que va sortir fins ara, científicament s'ha evolucionat enormement. O sigui, és una de les malalties que s'ha evolucionat més ràpid, no? Però a nivell social i a nivell psicològic i a nivell com a societat no hem evolucionat gens. O sigui, realment no hi ha aquella por que hi havia abans relacionada amb això, perquè la gent ja no es mor d'això, però igualment hi ha com un estigma, un tabú, no se'n parla. Llavors, una mica la idea del curt era com informar i entendre que això va amb tots, que no és una cosa com dels anys 80-90, sinó que ara també està passant i que és una qüestió de tots. Llavors, una mica el que proposàvem, perquè clar, hi ha molts temes que toquen al voltant, o sigui que podríem haver tocat molts temes, però ens vam centrar molt en el tema de la importància de fer-se el test, perquè al final és com hi ha tot el tema de prendre precaucions, que també és molt important, però en realitat el que passaria si ara tothom es fes un test i tothom que no sap que té el VIH es fes un test també, passaria que tothom sabria si ho té o no ho té, i la gent que ho té es podria tractar. I un cop t'estàs tractant, arriba un punt que el virus o la càrrega viral es fa tan petita que ja no ho transmets. Llavors, d'alguna manera, si tothom sapigués, si tota la gent que no sap si ho té ho sapigués i es tractés, el virus acabaria desapareixent. O sigui, realment desapareixia de la societat, i perquè ja no hi hauria més casos de transmissió. Llavors, una mica la idea era com enfocar-ho amb això, o sigui, la importància de no tenir por de fer-se el test. I clar, el repte gran era, per una banda, informar dintre d'una història i explicar com la part emocional, i l'altra, trobar un to adequat, perquè és com que no ho volíem fer a través de la por, perquè no té cap sentit, i perquè alhora tampoc passa res si tens el VIH, però també volíem expressar que és una putada tenir-ho i que millor que no arribis allà, o sigui, per tant, millor prendre precaucions. El meu nou projecte no té res a veure amb el VIH, ja tornaré allà. És un projecte també molt relacionat amb la meva família, però amb una altra branca de la família, que és la part de la meva mare adoptiva, i és una pel·lícula coral. Llavors és d'una gran família de pagesos que cultiven préssecs a Lleida, en un poble, i bàsicament han estat cultivant la mateixa terra durant moltes generacions, però la terra no és seva. Tenien com un acord de paraula amb el propietari que els hi permetia cultivar-la, però quan el propietari es mor i ho hereda el seu fill, vol treure els presseguers i posar plaques solars. Llavors la pel·lícula explica com l'últim estiu d'aquesta gran família en aquestes terres que tenen aquest valor emocional i que són tan importants per ell, i com per primera vegada s'han d'afrontar a un futur que no saben què és el que vindrà. I és com una mica una reflexió sobre l'agricultura avui en dia. És difícil perquè jo no sé quina culpabilitat pot anar associada al cinema d'autor. O sigui, realment a mi em sembla que ens hauríem de sentir culpables per no veure cinema d'autor, però realment per veure cinema d'autor jo crec que no ens hi hem de sentir. No sé, a vegades sí que hi ha alguna cosa, però ja més relacionada també des de l'altra banda a l'hora de fer cinema, que sí que em plantejo si em fa sentir com alguna mica culpable, que és com aquesta
oportunitat que et dona, tant veient cinema com fent-ne, de viure les vides dels altres, no? I que això en realitat, depèn com tu miris, no sé si és una cosa que et pertoca o no? Però, en qualsevol cas, jo penso que per això està el cinema, per donar-nos l'oportunitat de viure moltes altres vides.